benvolguts ciutadans, viudes fresquetes d'arreu, que trempades i contentes que esteu. Jo, el senyor Cucurulla, notari d'en Carnestoltes, rei de les mil revoltes, us llegiré el seu testament. A mi, Carnestoltes, rei de les poques soltes, que us porto gresca il·lusió, em voleu cremar. No tenim vergonya ni perdó, però d'això jo també en sé un colló. Escolteu-me atentament i callats, que potser en sortireu contents o ben escaldats. Aquest any és el centenari de la mort de la Llopa, història i emblema de la nostra ciutat, i molts no us n'heu ni adonat. Així que no us perdeu pas cap activitat. Us felicito pel vostre poble. Calella, ciutat de les escultures, es diu. Però a mi cap m'aneu dedicat. Amb tota la gresca que us he donat, redeu quin pecat. Ah, això, sí, sí. Ara que passava per aquí, m'he fixat amb el mural de la Pilarín. Però, coincidint, que la figura dels diables us l'heu deixat i potser demà us el trobareu cremat. Càmeres del Nacional Geogràfic he trobat, però potser hem de fer més referència als mitjans locals que cada dia suen la cancel·lada per tenir tota la població ben informada. Ara, us dic, però, de debò, que ha quedat molt bonic. Però us ha costat un bon pessic. Mentrestant, allà en carrers per asfaltar, on jo mateix m'hi vaig entrebancar. I on és l'oposició? Que per la construcció de l'Albi sí que seran fer ressò. I ja veurem si finalment us construirà. De tot depèn de que els hi vulguin barallar. El parc de les veles per fi heu estrenat i els gossos el pipicant ja hi han jugat. No us hauria donat pas un tros de platja petitet. Se sent, sí. No us hi heu donat pas un tros de platja petitet, no? No fos cas que s'hi deixin el cagarret en aquest poble tan i tan net. Ja. També us vull comentar, els de la Renfe m'han confirmat que aviat el tren passarà per dalt. No aguantarà pas cap altre temporal, i és que el clima està fatal. Potser aquí fem alguna cosa, o si no, el mar ens tornarà tot i a la nostra pròpia brossa. Us he estat observant a l'època estival. Heu estat un poble multicultural, multiracial, tal que tots us respecteu i que la seva història escolteu. Potser entre tots en podríem aprendre i més d'una ànima ens deixaria atendre. Ara, el que tindrà problemes serà la sanitat. Afanyeu-vos, que el virus encara no s'hi ha instal·lat. I no parlo només de la corona. Sí, sí, això sí que em descollona. No hi ha res com un cap d'estat que no ha estat ni triat. Ai, que en sou de caps i grans. O continuareu pagant per anys. Ah, vives. Si no us toca cap sopar, no us enfadeu. Però a mi no em reclameu. Aneu a buscar els responsables de l'entitat. Jo he quedat sense fortuna, m'he quedat. I tot m'ho he gastat. El que més m'ha agradat. I és que no fa falta ser gaire viu per veure que entre les viudetes hi trobarem algunes sardinetes més petites o més grandetes per aprofitar per lligar. Va, és l'excusa, com sempre. És que sóc català. Però que ningú s'enfadi. Doncs és carnaval, i ja sabeu, tot s'hi val. I tots hem fet l'animal.
I per a les persones al·ludides en aquest funeral, sempre podeu anar a reclamar el Constitucional. O exiliar-vos si són a temps, que no us enxampi abans al Tribunal Suprem. I si encara esteu d'humor, l'any que ve ja tornaré per fer encara més merder. Vés tancar-les totes!